immensament feliços. La veritat és que allò que anàvem detectant a la campanya al final s'ha confirmat. Això vol dir que hem tret uns molt bons resultats, que hem guanyat clarament les eleccions a Molins de Rei. Per tant, moltíssima felicitat per la feina feta per tots els companys i companyes, pel suport dels molinencs, al qual els hi agraïm enormement. I per tant, en aquest sentit, saben que no els fallarem. I des d'aquesta perspectiva, doncs, el que hem dit, realment els socialistes en el llarg d'aquest mandat a nivell del poble en alguns moments ho havien passat malament, veient com s'interrompia un projecte de transformació, doncs que això no li ha agradat a la ciutadania i que per tant la ciutadania ara realment ha votat en aquestes eleccions en clau de Molins de Rei, i això és el que hem d'afrontar ara. Evidentment, amb el que he dit a la campanya, amb un govern ampli, amb un govern fort, amb un govern que pugui afrontar els reptes importantíssims que té Molins de Rei al davant, amb dos aspectes que hi vaig posar molt d'accent i que en cas de tenir l'ocasió, com jo crec que ens ha donat evidentment la ciutadania avui, ha de sumar, diguéssim, totes les forces de tots els partits polítics, que un aspecte és resoldre evidentment la situació interna dels treballadors de l'Ajuntament de Molins de Rei, i un altre és que tots siguem capaços també d'exigir, demanar, treballar i aconseguir les infraestructures i les necessitats que tenim i que ens han de concretar la resta d'administracions supramunicipals. Només així es podrem fer el salt transformador que volem per Molins de Rei, que veiem avalat avui amb l'opinió dels molinencs i molinenques. Somies, penses, imagines, tens certeses que sí que quan analitzes en fred doncs saps que vas per en aquesta línia, però evidentment doncs el número absolut de vots que hem aconseguit doncs ni en els millors dels somnis l'aspiràvem. Jo crec que haver aconseguit més de 4.000 vots, més de 4.000 suports de molinencs i molinenques en les eleccions municipals és un molt bon resultat per nosaltres, i és l'alegria que s'ha pogut veure avui a l'agrupació socialista de molta gent, torno a dir, de molts companys que durant molts moments doncs ho han passat malament i que el que volen ara és, en la línia del que hem ofert nosaltres en campanya, és construir en positiu, construir sumant sinergies, construint sumant forces, sumant imaginària i capacitat, diguéssim, de treball entre tots per tal de, torno a dir, afrontar aquests reptes importantíssims que té Molins de Rei al davant. Jo ho he dit en la campanya, que nosaltres, diguéssim, no posem línies vermells a ningú que vulgui treballar per Molins de Rei, que vulgui aplicar polítiques progressistes i que situï en el centre de la seva decisió el que són les necessitats i les prioritats dels molinencs i molinenques. I continuem ferms en aquesta voluntat i estic convençut que serem capaços de trobar aquesta sinergia amb la resta de forces polítiques per tal de construir un govern fort i que afronti aquests reptes que Molins de Rei té al davant. I en aquest sentit sí que avui agraeixo doncs les trucades, els missatges de la resta de caps de llista doncs que ens han fet aquesta trucada i han reconegut la nostra victòria, i que jo m'he compromès amb ells a parlar des d'allà, a parlar per afrontar aquest futur de Molins de Rei.